Hello, my name is ruining your day with overcomplicated every little thing that you do. Hello and goodbye to all of your good vibes. You gave it a good try. Never thought we'd be introduced. It was sunshine every single day for so long. Nothing seemed to go wrong. Didn't even know it could rain. Out of nowhere I felt something try to sneak in. Push me in. Hola Riders, què tal? Demà per fi torno als entrenaments. Ara fa moltes setmanes que no hem pogut anar per temes de feina o de pluja, però demà hem quedat amb el Javi i farem un entrenament diferent. Aquest cop ens anirem a fer una ruta off-road per una mica a veure si me trec una miqueta l'encartronament que porto a sobre. Així que us ho explico demà. Adeu! Hello and goodbye to all of your good vibes. You gave it a good try. Never thought we'd be introduced. Hello, my name is... Doncs molt bon dia, nois. Comença el quart dia de l'entreno amb Malla Motostore. I avui ho farem una jornada diferent. Són 2:15 del matí i farem ruta. Tried surfing at any eviction notice, hoping it might end up homeless, but it started paying rent. Hasn't missed a payment since. Tried to push it out of focus. The more I try, the more I'm hopeless. It just walks right back in again and again. I had a good thing going, got a bit too lonely. Opened up the door to my head. Pues Déu-n'hi-do, acabem de passar per un badeig guapo. Jo pensava que era un tros de charquito i que va. Tenia més miga de lo que em pensava jo, vaja. Every little thing that you do. Hello and goodbye to all of your good vibes. You gave it a good try. Never thought we'd be... De moment el traçat no està sent massa complicat. Alguna pujadeta en curva, però no, està bé. Aquest nivell, si continua així, és el que m'agrada, per una miqueta destensionar-me, motivar-me i tornar a agafar sensacions per fer off-road. Let's go! I had a good thing going, got a bit too lonely. Opened up the door to my head. I thought that it would only stay a day or so, until it walked right in and it said, hello, my name is ruining your day with overcomplicating every little thing that you do. Bueno, ara s'està picant una miqueta més, tampoc no res excessiu, pot fer. With overcomplicating every little thing that you do. Hello and good. Però me costa a les pujades agafar bé el dipòsit i me noto que me va cansades les mans. Això vol dir que estic fent massa força amb els braços, amb les mans i no pas amb les cames. I no pot ser això, tio, és que no trobo el punt per agafar bé la moto. Espectacular vistes, no? Molt. Però a lo que és pujada, hòstia, no trobo, perquè noto que se me cansen les mans i en canvi, claro, intento fer força per agafar el dipòsit i no agafar-me de les mans, perquè a la meva que faig un salt, llavors se me va l'embrague, el gas. Doncs hem fet una paradeta per veure les vistes d'aquí, d'aquest mirador espectacular de Barcelona, Badalona i Rodalies. I ara continuem marxa. Bueno. A poc me vaig traient les telaranyes. Ara estem fent una pujadeta. Hòstia!
Hòstia. Ah! Primera caiguda del dia, ha sigut amb una pujada on m'he apropat molt a Javi, que ja anava a poc perquè havia poca tracció i no volia fer patinar la roda, i jo, claro, me l'he menjat, i llavors m'ha costat sortir d'allí on jo sol m'havia posat. Doncs, bueno, ja hem acabat la quarta jornada d'entrenament amb el Javi de Vallemoto. Avui ha estat molt xulo. Avui teníem previst una ruta off-road i no fer-ho a circuit tancat. La veritat és que ha estat millor. Al començament he iniciat una miqueta el trajecte carrativat, però a poc m'he anat soltant i superbé. Així que seguim. La setmana que ve toca 4 dies a Monegros, així que practicarem molt més. Molt bé, ja tenim la moto a punt, carregada amb l'equipatge per fer la Moncayo Off-Road. 4 dies. De fet, són 3 dies de ruta, 4 nits, i anirem fins a Saragossa, tot per pista off-road, i aprofitaré per millorar la meva conducció off. Serà una bona prova d'assaig per continuar el camí cap al repte off-road, cap a la Rodibu. Seguim! Comencem primer per un tramet formigonat, que d'aquí poc es convertirà en pista de terra. Vale, comencem! Molt bé, he de veure si he de començar a escalfar una miqueta. De moment el traçat és facilet. Aquesta ruta d'avui i d'aquests 2 dies següents me la plantejo com uns altres dies d'entrenament, però el meu objectiu final arribar a la Rodibu en condicions. Així que Training Day! Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, y'all can't copy yet. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the 4-track bustin'. Halfway across that city with the back crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. 3 dies molt intensos del road que m'han servit de molt per agafar experiència, per agafar confiança, per recordar lliçons apreses
amb Maggi Motostore, així que aquesta ruta també la posarem als vídeos de el Repte Off-Road. That validation comes from giving it back to the people. Now sing this song and it goes like, raise those hands, this is our party. We came here to live life like nobody was watching. I got my city right behind me. If I fall, they got me. Learn from that failure, gain humility, and then we keep marching. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. So we put our hands up. Θα στείλω